Malgrat la pluja, que va fer una mica la guitza diumenge al migdia i també a la tarda, la Fira Expo Bages Ascensió de Manresa s'ha pogut desenvolupar aquest cap de setmana amb normalitat i amb molt de públic. Des de l'organització de la mostra se'n fa una valoració positiva. La valoració que en fem és positiva, primerament perquè ja ho veieu, hi ha trànsit de gent, ha vingut força gent, hi ha hagut moments que poder no tant, però que també que la gent vagi una mica espaiada de cara als expositors ja ens va bé, perquè la gent es pot fixar més en el que estàs promocionant i és més fàcil d'interactuar amb la gent. Si hi hagués molta més corrua de gent, on s'empenten i no, la veritat no, és dificultat poder parlar-ne de les coses. Les novetats incloses en aquesta edició també han tingut molt bona acceptació. Així, el pati del casino ha acollit una gran carpa tecnològica, on, per exemple, s'han fet volar drons, provar patinets elèctrics, conèixer diferents models de cotxes elèctrics o participar en activitats com un taller familiar de robòtica, entre altres. En aquest espai també s'hi ha instal·lat expositors relacionats amb el món 4.0 i la innovació tecnològica, com la UPC de Manresa o el CTM Eurecat. Una altra de les novetats de la mostra d'enguany estava al pati del Teatre Cursal de Manresa, amb l'espai Gastrosalut, una nova fira d'alimentació saludable que va comptar amb una quinzena d'expositors que van mostrar productes innovadors i saludables. Per mitjà d'un sistema d'etiquets, els visitants van poder degustar petites tapes, conèixer nous productes i comprar-los. El Gastrosalut ha nascut en aquesta edició amb la voluntat de ser un aparador de nous productes i de divulgar maneres de cuidar la salut menjant. Malgrat la bona acceptació d'aquestes dues novetats, que han arribat per quedar-se, des de l'organització de la fira reconeixen que calen millores, ja que costa que la gent es desviï del recorregut tradicional i entri, per exemple, al pati del casino o al Cursal. La idea i el que ens ha portat a fer-ho i el que hem aconseguit ho valorem molt bé, perquè pensem que de cara a l'any que ve això és millorable, hem de buscar doncs, més empreses que tinguin ganes doncs, de vindre a exposar les seves novetats tecnològiques o les possibilitats de coses que tenen per fer i indiscutiblement és positiu. El que sí que ens sembla és que la gent es passeja molt pel centre i ens continua costant molt fer desviar-nos a la gent, ni que el producte sigui interessant, com el Gastrosalut, un lloc emblemàtic com el Pati del Cursal. Ens pensàvem doncs, que amb una cosa nova d'aquest estil doncs, crearia molta expectativa i hi hauria molta gent. Hi ha hagut gent, sí, però molta poder no. Això després, quan s'acabi la fira, amb les enquestes que fem amb els expositors, podrem concretar ben bé a veure quina és la realitat. Jo penso que la novetat estava bé, el seguiment de la gent doncs ens hem de rumiar, aviam com fem que la gent surti del passeig central i se'n vagi una mica cap als laterals. També, com és habitual, un dels puntals d'aquesta fira ha estat el sector de l'automoció i ha estat present a través de 17 concessionaris del territori que han portat a la mostra els models de les principals marques del sector. En aquesta edició, la fira ha ampliat l'espai dedicat als cotxes cap a la prolongació del carrer Guimerà. Com ja és tradicional, el grup d'automoció de Manresa ha sortejat 3.000 euros entre totes les persones que s'han comprat un cotxe durant l'Expo Bages Ascensió. També, com és tradicional, la inauguració de la mostra va tenir lloc dissabte al matí a la sala d'actes de l'Institut Lluís de Peguera de Manresa. I en el transcurs d'aquest acte es va lliurar el ja tradicional Premi Pollet d'Or, que enguany va recaure en la persona de Franc Margenat, propietari del celler Oller del Mas. Margenat ha estat reconegut per l'organització de l'Expo Bages per la seva aposta per fer de Manresa i el Bages una destinació turística sostenible i de qualitat. No, és un projecte que portem molts anys també lluitant, no, al darrere, perquè jo sempre he cregut cegament en que la ciutat de Manresa i el Bages en general té un potencial increïble que a dia d'avui no està pràcticament explotat i crec que aquí hi són les oportunitats. No? I en les oportunitats, al final, treballant-les, pensant-les bé, madurant-les, les idees, al final, jo crec que acaben sortint bé, si es treballen, evidentment. En aquesta edició, Expo Bages Ascensió ha comptat amb 150 expositors i prop d'una setantena d'actes al carrer. Enguany, el municipi convidat a la mostra ha estat la població de Sant Joan de Vilatorrada, que ha portat a Expo Bages les seves principals festes i tradicions, com la Fira amb Barrats, amb actuacions teatrals a l'estand durant tot el cap de setmana. També la fira ha comptat amb una extensa agenda d'activitats que han fet que Manresa hagi tornat a viure un gran cap de setmana festiu i comercial.